Sigueu molt benvinguts al tradicional concert de Santa Cecília, reconvertit els darrers anys en memorial Josep Maria Casafont. Un concert que enguany és ben especial, perquè clou els actes de celebració del 60è aniversari de la fundació de la nostra entitat, la Coral Cardonil. Poques són les associacions que poden dir que arriben a la xifra dels 60 aniversaris. Per trobar els orígens de l'entitat, ens hem de remuntar a l'any 1958, quan mossèn Josep Maria Casafont va refundar, poc després de la seva arribada a la parròquia de Cardona, l'antic cor masculí de Sant Miquel, sota la denominació Escola Cantor. L'any 1967 es va incorporar la secció femenina, conformant així la definitiva agrupació de veus mixtes que s'anomenaria Coral Cardonina. L'existència de la Coral Cardonina està estretament lligada a aquesta parròquia. Hi tenim la seu, i assagem, solemnitzem els oficis de les festivitats més assenyalades del calendari litúrgic i organitzem bona part dels nostres concerts. La música sacra també ha estat un dels pilars de l'extens i variat repertori que la Coral ha cultivat, entre els que s'hi compten peces compostes o arranjades expressament per la formació. Ha també impulsat l'enriquiment de la vida cultural cardonina, programant concerts d'intèrprets de renom i, més recentment, promovent la creació del certamen musical Cardona Canta, l'oratori sobre la passió, a partir del fons musical dels Asseus Cardonins, o liderant grans esdeveniments musicals, com la visita de l'Orfeó Català dins dels actes del tricentenari l'any 2014, el Rèquiem de Mozart a càrrec del Cor i Orquestra de la UNESCO 2016, o bé la producció El Cant d'un Poble, amb la banda de música de Cardona i diversos cors de la comarca l'any 2014. I s'ha distingit en nombrosos municipis d'arreu de Catalunya, Mallorca i Andorra. Tot i que indubtablement l'ànima de la Coral ha estat en els seus cantaires, molts d'ells presents avui aquí, cal destacar la dedicació que, primer, hi va tenir mossèn Casafont, al capdavant durant 54 anys, i des del 2013 el seu successor en la direcció, Ovidi Cobaixo. Són mereixedors del més sincer reconeixement de tots els membres de la Coral per la seva tasca i la seva entrega. El concert d'aquesta tarda és un punt i seguit en la història del Coral, però també culmina uns mesos que han vingut marcats per nombrosos esdeveniments de celebració d'aquests 60 anys de música i cant, que han inclòs concerts amb cors convidats, una exposició retrospectiva durant la Festa Major, les ballades culturals a la cripta dels Sants Màrtirs i una trobada de germanor el passat estiu. Paral·lelament, s'està avançant en la digitalització dels materials i documents gràfics, visuals i sonors que consten en l'arxiu de l'entitat, al qual podríem sumar-hi el testimoni de les generacions de cardonins que hi han participat. Amb tot això, tenim la intenció de fer una publicació recopilada a l'oratòria l'any vinent. Les recaptacions de les localitats d'avui aniran destinades a aquesta causa. Acabem aquesta presentació amb el capítol d'agraïments. En primer lloc, a tots aquells que col·laboren en el concert d'avui: la banda de música de Cardona i el seu director, Xavi Ventosa, a la Rebelet, a tots els excantaires que s'han volgut sumar a la cita, a la Coral Amistat, al Pep Simón i a la Teresa Contrac, per acceptar presentar el repertori que oferim. Agraïm també el suport que sempre ens ha brindat l'Ajuntament de Cardona i la parròquia de Sant Miquel i de Sant Vicenç, i la inestimable col·laboració dels companys del cinema amateur, que enguany també celebra el seu 50è aniversari. I per últim, a tots vosaltres, al nostre públic, per ser avui aquí com ho heu estat els últims 60 anys. Que puguem cantar a la nostra Cardona, la Cardona bonica, la Cardona estimada, per molts anys més. Gràcies.
Bona tarda de nou a tots i a totes. La peça que ha obert el concert va ser estrenada per la Coral Cartonina per primer cop l'any 1983, en la celebració del 25è aniversari de l'entitat i en ocasió de la visita a Cardona d'un cor polonès. Des de llavors ha format part del repertori habitual. Caude Mater Polonia es pot considerar un dels himnes nacionals polonesos, que s'interpretava particularment en els actes de coronació dels seus monarques durant les etapes medievals i modernes, i encara avui amb multitud d'esdeveniments polítics, socials i culturals. A continuació, ens traslladem cap a casa, cap a terres catalanes, per gaudir de dues cançons ben nostrades, les tradicionals Pere Ballarí i Muntanyes Regalades, amb dues arranjades per mossèn Casafont. Per una banda, la versió de Pere Ballarí va ser estrenada per la Coral als anys 80. Per altra banda, Muntanyes Regalades va ser inicialment concebuda per a l'Escola Cantor i el seu tenor solista Climent Ratera l'any 1963. Posteriorment, va ser adaptada pel mateix mossèn Casafont per a cor mixt i la solista Antònia Lozano. Avui oferim aquesta darrera versió, amb la soprano Anna Belén Ayala com a solista, antiga cantaire de la Coral Cardonina i actual membre de l'Orfeo Català. Thank you.
Seguim amb dues peces, Catxusca i Paraules. La primera va ser arranjada també per mossèn Casafont fa una trentena d'anys i s'inspira amb el folclore rus. La segona, una cançó popular nord-americana dels anys 70, arranjada pel mestre Joan Roure. És potser una de les tornades més emblemàtiques de la coral, interpretada en els seus concerts des de fa 40 anys. Thank you.
Seguidament, una cançó molt especial per la Coral Carbonina, vinculada al repertori de Setmana Santa, l'Espiritual Negre i Eres Tu. Una peça aquesta també, arranjada per mossèn Casafont, expressament per a qui ha estat una de les grans solistes de la coral en els darrers 50 anys, la soprano Antònia Lozano. La cançó pretén expressar el sentiment de commoció i de dolor davant el sacrifici de Jesús a la creu. Coral Carbonina, com tots sabeu, és una entitat molt arrelada a la cultura i a la tradició de la vida de la vila de Cardona. Compta, doncs, amb cantaires molt polifacètics, molts d'ells vinculats amb altres entitats artístiques de la vila. En Bernat Barat, una de les veus més joves i actives de la coral, interpretarà tot seguit Flor de nit i més tard La carta. Ambdues són peces del musical Flor de nit, musicat per Albert Guinovart i amb lletra de Manuel Vázquez Montalbán. Thank you.
Seguim amb un bloc integrat per quatre peces representatives del repertori més recent de la Coral Cardonina. Totes elles arranjades expressament per l'actual director Ovidi Covacho. Són Boig per tu, Com he fet sempre, Reloj i Vestida de nit. Thank you.
faci tornar al teu costat. Finalitzar aquesta primera part i en motiu de les dates, la coral ens interpretarà tres nadales que han esdevingut ja un clàssic del repertori nadalenc local. En primer lloc, Naixies Neixes, basada en un poema del cartoní Manuel Bertran i Urola, musicat per mossèn Casafont. Després, Ara que el món s'ha dormit, del mestre Francesc Vila. I per finalitzar, Ambaixat, del solsoní mossèn Antoni Montana.
Tot seguit donem pas a la projecció d'un breu recull audiovisual fruit de l'activitat de diferents generacions de cantaires durant aquests 60 anys. Volem dedicar aquest petit record sonor i visual a tots aquells cantaires i col·laboradors que ja no estan entre nosaltres, però que avui es fan presents i previuran més enllà gràcies a la recuperació d'aquests enregistraments. Festividad de Santa Cecilia de 1958. Magno concierto popular que ofrece la Escola Cantorum Parroquial de Cardona. Per vostès, Romance del Conde Linus. Tenor, senyor Climent Riera. Madruga, del Conde Linus, mañanita de San Juan, cada agua su caballo a las orillas del mar, a las orillas del mar, agarra mientras el caballo bebe, canta un hermoso cantar. Las aves que iban volando se paraban a escuchar, se paraban a escuchar. Las aves que iban volando se paraban a escuchar. Desde las torres más altas, la reina lo oyó cantar. Mira, hija, cómo canta la sirena de la mar, la sirena de la mar. Mira, hija, cómo canta la sirena. Thank you.
benvingut com un receptador dins la tenebra de les llums mundanes a fer brollar una font de germanor en el desert de soledats humanes. Nadal ha vingut com un receptador dins la tenebra de les llums mundanes a fer brollar una font de germanor en el desert de soledats humanes. Enguany també està de celebració pels seus 15 anys de la Fundació.
ens interpretaran dues peces emblemàtiques del repertori català, Puigsolit, de Joaquim Serra, i La sardana en el Vallespí, de la sarsuela Cançó d'amor i de guerra. Aquesta darrera, interpretada també per la solista Anna Elena Llana. Thank you.
ens endinsem a la recta final d'aquest concert. Aquesta estarà protagonitzada per un gran cor format per cantaires i excantaires de la coral, que les darreres setmanes han estat preparant tres himnes emblemàtics com a cants conjunts. Comptarem també amb l'acompanyament de la banda de Cardona. Les peces seran l'himne als pirates del musical Mar i Cel, amb la participació també de l'Anna Benet com a solista, l'històric himne cardoní, himne a Cardona, i el cant patriòtic, el cant del poble.
podíem cloure aquest concert de commemoració del 60è aniversari de la Coral Cardonina sense una de les peces més populars i estimades de la nostra vila. Una peça estretament lligada a la Coral Cardonina i estrenada tot just fa 50 anys en el marc del concert de Santa Cecília, la Sardana de Cardona. Per això hem volgut convidar a tots els cantaires cardonins a sumar-se a cantar-la com a cant final d'aquest concert commemoratiu. Animem també a tot el públic a fer-ho des dels seus seients. Ens despedim, però abans voldríem agrair l'assistència de tots vosaltres i desitjar que el projecte de la Coral segueixi donant molts més fruits i que puguem retrobar-nos en propers esdeveniments. Recordeu, poble que canta, mai no mor.
nom de la banda, doncs, ja ens hem sumat musicalment en aquesta celebració, però volem fer-ho explícit i explícit i desitjar, doncs, a la coral que per molts anys més que un poble pugui dir qui és amb la seva música cantant, doncs, és quelcom que val la pena que preservem per molts anys més, per molts almenys. Avui tenim una gran sort, no, doncs, de tenir tots aquests músics aquí darrere, i és quelcom que com a poble, doncs, hem de preservar. Hi ha una música que també ens identifica molt als cardonins i al Nadal, que de ben segur coneixen i que també la convidem a cantar, els convidem a cantar-la per cloure aquest concert. Moltes gràcies, i coral cardonina, que per molts, molts, molts anys més.